molt bé. Ara tot seguim cantant el primer. Som pocs que farem sonar tot el teatre. A Betlem vull anar. Un fort aplaudiment. Què bé ho han fet? Ara us toca cantar la cançó en anglès. Snowflakes, Snowflakes. És maquíssima, ja la veureu. Un fort aplaudiment. Snowflakes, snowflakes, down, down.
Afirmativa. Nois, prou de fer xivarri, que han de sortir a cantar els nens de segon. I diuen que van en bici. Ja va bé perquè hem d'acabar i comença a tenir una gana. La bicicleta de Nadal. D'acord. Vale, calleu que aquesta tarda treballem. Aquesta cançó es diu The Quiet de Christmas Tree. Un fort aplaudiment.
per la vostra presència en aquesta edició del ja tradicional concert de Nadal de l'Escola Josep Barceló i Mates, en aquest immemorable lloc com és el Teatre Municipal. Acabem el primer trimestre i m'agradaria comentar que continuem amb la mateixa il·lusió i ganes per poder afrontar els reptes que volem aconseguir amb els vostres fills i filles, perquè aprenguin a ser bones persones, a buscar estratègies per saber fer allò que se'ls demana i a conviure en un entorn cada vegada més exigent i competitiu. Si volem assolir els objectius, cal fomentar el treball en equip, famílies i mestres, la solidaritat, la igualtat, el respecte mutu, perquè aquests valors siguin també la insígnia que ens diferenciï. Ens hem de comprometre a posar el nostre granet de sorra per fer que tot funcioni millor, per anar superant les complicacions que vagin sorgint. Tots i totes tenim la nostra feina. Junts tirarem endavant. Agrair, abans de finalitzar, agrair l'ajuda rebuda per l'AMPA, tant econòmica com material. Estan sempre disposats a ajudar, a col·laborar, amb allò que se'ls demana. Dir-vos que gràcies a aquest treball i al pagament de les quotes, l'AMPA, amb els ingressos obtinguts, ens ha comprat 15 Chromebooks, que són ordinadors, 3 pissarres digitals i un carro pels ordinadors. Un total de 9.000 euros. Moltes gràcies, família. Jo us trobo que donar les gràcies de tot cor i us animo a continuar amb aquesta actitud i amb aquestes ganes d'ajudar. I per acabar, agrair evidentment la feina que han fet tant tutors com tutores dels grups i els especialistes de música, la senyoreta Marta Reixac i el senyor Albert Ristol, moltes gràcies. I per acabar, jo us desitjo que gaudiu moltíssim de les Nadales i unes petites normes perquè tot funcioni el millor possible. Mireu, estem gravant les actuacions, el concert, per tant, demanem, sisplau, que no es facin fotos mentre s'estigui cantant, ni abans ni després ni mentre, que aquí ja fem fotos, ja tenim el fotògraf oficial, i que, sisplau, no marxem, intentem, per poc que sigui, no marxar menys que sigui una necessitat, perquè això distorsiona una mica. Per tant, demanem, sisplau, que tothom es quedi fins a la cantata dels alumnes de 6è. Moltes gràcies i dono pas a les cantades. Gràcies. Benvolgudes famílies, ens trobem un any més per a celebrar les cantades dels alumnes de l'Escola Barceló i Mates. Esperem que us agradin. Comencem amb els alumnes de tercer, que es veu que tenen molta calor, perquè ens cantaran Nadal en banyador. Un fort aplaudiment. Pensa, diavolo, la
Go!